tanqui aquest partit. Sergi Panadero no només reapareix, recuperat dels seus problemes al turmell, sinó que surt en l'equip titular juntament amb Torra, que farà el servei inicial amb Pablo Álvarez, i l'home que controla ara la bola és Margual. Barça. Casteller darrere sobre Joan Feixas, que no s'ho pensa dues vegades, busca aquesta segona oportunitat que ha tingut aquí Casteller, i des del terra Sergi Fernández ha hagut d'impedir el gol. Portem de campionat, empat a 0, queda 4:55 per arribar al descans, i la gran ocasió que té el conjunt barcelonista. S'ha anticipat Mariana, ara se'n va cap a la porteria Torra. Puigvy ha aconseguit rebutjar en primera instància, no hi veure la indicació. Sobretot el Noia tindrà elements per qüestionar el desenvolupament del partit, per aquesta doble decisió. Doncs una altra vegada, segona oportunitat per Torra, i ara sí, defineix Torra davant del porter Puigvy. El Barcelona es col·loca al davant en el marcador, 19è gol de Torra en el que portem de campionat, quan queden 4 minuts i 49 segons per arribar al descans. Agafa la iniciativa el conjunt barcelonista després d'una discutida falta directa i targeta blava que li han xiulat al conjunt del Noia, que lògicament ara recupera el jugador exclòs, ja que el Barça... Veurem a Saró, probablement no pensava que fos una falta directa, però el tenim aquí, ja que és tot un especialista en aquest aspecte. Més en les faltes directes que no pas amb els penals, és a dir, més conduint que no tirant. Saró cap a la porteria i gol! Doncs l'empat a 1 quan queden 3 minuts i 22 segons, allò que havíem dit a l'inici de la transmissió d'aquesta segona meitat, arribar viu al final. I ara sí que li vindran totes les angúnies al Barça, perquè només té 3 minuts i 22 segons per reaccionar. La cara del porter Sergi Fernández és del tot eloqüent, perquè tot allò de precaució que ha estat aquesta segona meitat ara se'n va a Norris amb banqueta empat a 1, que podria deixar els blaugrana, en aquest cas, a 4 punts. La falta només l'havia vist l'àrbitre. Preparat Torra, preparat també Puigvy, advertint que estigui ben col·locat i que no es mogui. Veurem aquí. Quina manera de posar nerviós tant a l'executor com el porter. Gómez esperant que a l'altra àrea hi hagi pau. Ara comença el moviment de Torra, s'ha avançat, gol, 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 gol! Marca el Barça, que pràcticament s'assegura la victòria en l'últim instant. Preciós, igual que l'altre, l'ha clavat exactament igual. I les faltes directes del tot el resultat, o la victòria que haurà del costat del Barça, perquè queden 8 segons. Ara es posa Puigvy en tranquil·litat. Preparat Torra, ara és López el que indica aquest compte enrere. La bola de Torra, estica el de Torra, queden 5 segons. A més, ha tocat molt malament. I s'acaba el partit. Final del partit amb aquesta nova pugna entre Panadero i Casteller. Joan Carles, bones festes. Igualment. Bones festes també als espectadors, i esperem que el 2013, entre altres coses, ens porti més hoquei sobre patins.